Estem amb Jorge Rodríguez, l'alcalde de Ontinyent. Heu presentat l'oferta global que porta el municipi ací a Fitur, centrada especialment en dues ofertes més innovadores, sobretot amb la gran inversió que s'ha fet al Museu del Tèxtil i amb altres rutes. Què es pot contar de tot això que porta Ontinyent ací a Fitur? Bueno, Ontinyent ha vingut sobretot a presentar dues novetats, més enllà del que és la nostra oferta tradicional com a ciutat, el nostre patrimoni natural o el patrimoni històric i gastronòmic, no? El que hem volgut és destacar les dues últimes qüestions en les que hem treballat. D'una banda, el Museu del Tèxtil de la Comunitat Valenciana, que obria les portes a principis del mes de desembre i que en aquestes 3-4 setmanes ja porta aproximadament 1.200 visites, que ha suposat una inversió de 3 milions i mig d'euros, però que jo crec que, sobretot, el més important és que compta la nostra essència com a poble, compta la importància que ha tingut històricament el tèxtil a la ciutat d'Ontinyent, al conjunt de la Vall d'Albaida i també de la comunitat, i a més ho fa des de no sols una perspectiva històrica, sinó també basant-se molt en el futur del tèxtil, amb aquesta filosofia de que quan parlem de tèxtil no estem parlant d'un sector de passat, sinó d'un sector de passat, present i sobretot futur, no? I per altra banda també hem volgut, aprofitant aquesta mateixa història, fer una ruta entre Bocairent i Ontinyent, de manera que mitjançant tota una sèrie de paratges naturals, del barranc de la Foix i el barranc d'Estarongers, i a través d'una ruta de senderisme bastant senzilla, la gent pot conèixer el que eren els antics molins, que són l'origen del tèxtil a la ciutat i a la nostra comarca. Estem parlant de molins dels segles XVIII i XIX i estem parlant d'una ruta que jo crec que d'alguna forma engloba aquest encant natural també amb la nostra història com a patrimoni industrial. Un dels reptes del turisme, especialment a l'interior, és el que anomenem desestacionalitzar l'oferta turística. Amb aquestes inversions, amb aquestes novetats, és un pas més per aconseguir-ho, per Ontinyent. Per a nosaltres és important, sobretot, treballar en un sector que tradicionalment no ha estat, diguem, un sector productiu propi de la ciutat, no? Nosaltres hem sigut una ciutat, com dia, tradicionalment tèxtil i, per tant, és un sector que cada vegada hem d'explotar més dins d'aquest objectiu de diversificar l'economia. També és de veres que precisament el que treballem és en això, en aquesta desestacionalització, que el que faça és que Ontinyent, la Vall d'Albaida, Bocairent, etc., puguen ser un encant per a qualsevol moment de l'any, perquè en cada moment de l'any vas a trobar una novetat, vas a trobar un paisatge també radicalment diferent, depenent de quan vagis, si és en tardor o és en estiu o és en primavera, vas a trobar realment paratges naturals molt diferents. Per tant, pensem que és una tasca més, un passet més en aquest objectiu. Moltes gràcies. Gràcies a vos.